El drac de Cardona sorgeix d'una idea i de que faltava un animal de foc, diguem, a Cardona. Es va anar fent el projecte, concretament va ser un dia de Patum, estàvem treballant i va sortir la idea, i la inauguració del drac en concret va ser el 14 de juliol del 2018. I el constructor va ser el David Abrados Aragonès, que va sortir d'un concurs, una exposició que vam fer d'una sèrie de constructors a nivell de Catalunya, que ens van passar uns pressupostos i unes imatges, i el David Abrados va ser el guanyador d'aquest concurs. Càlium prové del poble de Cardona. Nosaltres no sabíem el nom que li podíem posar, teníem moltes idees, però vam ofertar als col·legis que fessin un dibuix i que els mateixos nens proposessin diferents noms. Què significa càlium? És potassa, d'on prové càlium, és potassa en grec, En llatí. En llatí. L'associació del drac és, diguéssim, som una colla de tots amics i, en fi, us acollim, el que vol vindre, que vingui, i el que no, que es quedi a casa, no? Però som tots una colla d'amics i benvinguts tots. Un apunt important és que la figura del drac es va subvencionar amb diners de la gent. És una figura de mecenatge públic i en aquest cas tant famílies com particulars, com empreses, com comerços van ser els que van aportar la gran majoria de diners perquè la figura fos un èxit. L'Ajuntament, com a entitat pública i alguna administració com la Diputació de Barcelona hi van aportar, però realment el pes fort ho van aportar la gent del Cap